La Llotja de la Seda, Llotja de València o Llotja del Mercader és un edifici civil d'estil gòtic valencià situat a la plaça del Mercat, davant de l'església de Sant Joan i del Mercat Central, al centre històric de la ciutat. L'edifici fou construït entre l'any 1400 i 1548 i simbolitza sense dubte la puixança i riquesa del segle d'or a València, segle XV. El seu nom, la Llotja de la Seda, és degut a la indústria local principalment tèxtil, la qual va tindre gran importància en aquest segle. Sala de contratació o sala columnari. Es divideix en tres naus longitudinals i consta d'una gran quantitat de columnes. La planta baixa del consolat, que s'utilitza per a exposicions i audiovisuals, té un interessant sostre d'estil renaixentista. El Consolat del Mar és una institució creada al 1283 en què els jutges o els cònsols del comerç celebraven sessions sobre assumptes marítims i mercantils. I encara que no es pot visitar, hem de destacar també la torre inacabada, la presó i la capella, i les gàrgoles que es troben a la façana que representen els pecats. Per últim, al 1996 fou declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO.